fem. Moltes gràcies, disfruteu del dia i espero que també no sigui solament el passat bé avui, sinó el marxar d'aquí amb la il·lusió de pensar què puc fer per aconseguir un món més just. I si pot ser amb Intermon Oxfam, doncs aquí estem. Moltes gràcies. Gràcies, Adrián, per les teves paraules i sobretot per el treball de l'Intermon Oxfam que fa per tot el món, que no seria possible sense els col·laboradors i els voluntaris que hi ha aquí. Tot seguit, volem agrair a la Montserrat Arulla per la seva col·laboració i el seu recolzament en aquesta festa. Seguidament, ella llegirà el manifest d'avui. Bon dia. I benvinguts a un dia per l'esperança. Avui us volem parlar d'en Joao, un pare de família moçambiquer que ho ha perdut tot. Ha perdut les seves pertinences, les seves terres, l'escola on anaven els seus fills, el centre de salut, les inundacions de principis d'any en aquest país africà han deixat sense res a prop de 100.000 persones que avui viuen en camps de reassentament. És el cas d'en Joao, la seva dona i els seus 7 fills. Ells, amb l'ajut d'Intermon Oxfam, tenen les seves necessitats més bàsiques cobertes, però no tots han tingut la mateixa oportunitat. Uns i altres segueixen preocupats ara per com aconseguiran tornar a començar. A Intermon Oxfam coneixem cada dia persones com en Joao i lluitem amb tots els mitjans al nostre abast perquè vegin una sortida al final del túnel. És difícil, però no impossible. La nostra feina en acció humanitària abans, durant i després de la catàstrofe, ens permet oferir una atenció integral a les víctimes. Intervenim des de les primeres hores de l'emergència, amb la provisió d'aliments, aigua potable i instal·lacions sanitàries. I seguim allà quan els efectes i els afectats ja no són notícia, treballant en la reconstrucció i la rehabilitació dels seus mitjans productius perquè puguin refer la seva vida. També impulsem una intensa tasca de prevenció per reduir els efectes de futurs desastres. La nostra actuació conjunta amb Oxfam Internacional ens permet una major i més ràpida capacitat de resposta. I tot això ho fem perquè les persones tenen dret fins i tot en situacions d'emergència. Per això, volem aprofitar un dia per a l'esperança per demanar a la comunitat internacional que assisteixi i protegeixi els civils atrapats en guerres o desastres naturals. És la seva obligació, però, desgraciadament, no sempre la compleixen. Per nosaltres, l'acció humanitària també implica denúncia i incidència política. Passa per la nostra oficina de denúncies i mostra la teva indignació. Només aconseguirem donar la volta a totes aquestes realitats amb el compromís de tots junts. El compromís de signar una acció. El compromís de fer la nostra vida diària més coherent amb aquesta realitat. El compromís de donar part dels nostres diners per aquestes causes. El compromís d'explicar els que coneixem el que sabem. Avui també pot ser un bon dia per fer un pas més cap a algun d'aquests compromisos. Veuràs que entre tots i totes, amb la suma de petits gestos, podem donar grans passos. Comptem amb tu, perquè el teu compromís
és vital. Gràcies.